Correspon ara fixar posició als grups parlamentaris. En primer lloc, el grup parlamentari de Convergència i Unió, i per fer-ho té la paraula la il·lustre diputada senyora Pilar Piferrer. Gràcies, senyor president. Senyores diputades, senyors diputats, el projecte de llei del Diari Oficial de la Generalitat que avui portem a l'aprovació en aquest ple té un valor important. De fet, és un projecte de llei molt tècnic i poc mediàtic, si es vol, però és oportú i presenta una certa complexitat. La diputada relatora ho ha explicat abans, els trets generals i característics, efectivament els compartim i bàsicament valorem amb la mateixa importància aquests trets. És a dir, és cert que contribueix a modernitzar l'administració de la Generalitat de cara al ciutadà, a les empreses i a les entitats. S'adapta a l'ús que avui ja majoritàriament estan fent d'aquesta eina les persones i les entitats i resol un tema molt important que és la publicació de les normes urbanístiques dels nostres ajuntaments. Com deia també la relatora, contribueix al mandat estatutari de preservar el medi ambient per la reducció que comporta en despesa i en volum de paper. Nosaltres tenim clar que una cop aprovada aquesta llei, el que cal és vetllar perquè es compleixi amb eficàcia i perquè es publiquin amb la màxima celeritat possible les reglamentacions que en ells s'hi exposen. Vull expressar també l'agraïment molt concret en els serveis tècnics del Diari Oficial de la Generalitat i especialment també al director general del Diari Oficial de la Generalitat per la seva actitud de diàleg i de col·laboració. I també, com deia la relatora abans, ens hem de felicitar pel treball realitzat de forma constructiva i amb consens per totes les forces parlamentàries que hi han col·laborat i que hi han treballat en aquest projecte. Evidentment, també l'agraïment en el lletrat i en els assessors. També arran d'algunes paraules que deia anteriorment la relatora, no vull deixar de manifestar que el nostre grup parlamentari té una predisposició positiva a negociar i arribar a acords amb els grups que donen suport al govern. Si aquests acords, òbviament, beneficien les persones, les entitats i a la societat en general. I ho dic perquè determinats responsables del govern de vegades diuen o manifesten el contrari. Ara bé, per a nosaltres s'han de donar sempre tres condicions perquè això sigui possible, com demanava abans la diputada relatora. En primer lloc, que la proposta sigui conjunta per totes les forces del govern, per totes les forces que conformen el govern. Que el diàleg sigui franc i sigui cert i que hi hagi de veritat ganes d'arribar a acords, és a dir, que sigui una autèntica mà estesa, no sigui la mà estesa un element retòric o teòric. Bé, com creiem que tot això s'ha donat en aquest projecte de llei, crec que ens hem de felicitar, com dèiem, tots plegats i demanem que el projecte de llei continuï el seu tràmit el més aviat possible. Gràcies, senyor president, gràcies, senyores diputades, gràcies, senyors diputats. Gràcies, il·lustre senyora diputada.